restituït la normalitat institucional que des del mes d'octubre de l'any passat no es produïa. No havíem tingut cap reunió amb el president del Govern de la Generalitat i, per tant, celebrar doncs, la normalitat política i democràtica doncs, que des de la Constitució del nou govern entrem per tornar a començar totes aquelles qüestions que teníem començades. Hem parlat doncs, de la majoria de coses pendents que tenim, segurament de noves iniciatives, però sobretot de com recuperem doncs, tot el temps perdut, com recuperem tot el temps perdut amb el desplegament de la renda garantida de ciutadania, com recuperem el temps perdut en el Pacte Nacional per la Indústria, com recuperem doncs, el temps perdut en portar a la pràctica la recuperació de drets dels treballadors i treballadores de la Generalitat. I s'ha de dir doncs, que hi ha hagut receptivitat i que, per tant, doncs, el que hem situat de manera clara, més enllà del debat polític que puguin tindre si tenim nous pressupostos o no, creiem doncs, que si no hi ha nous pressupostos sí que hi hauran d'haver modificacions pressupostàries com a mínim per encabir la recuperació i els increments salarials dels treballadors i treballadores de la funció pública, els elements de renda garantida de ciutadania, els elements doncs, de polítiques industrials, entre d'altres, a part també de les qüestions doncs, que puguin ser més orgàniques de funcionament de la Generalitat, com és tots els temes d'organització de la formació professional a Catalunya. Dic que el president doncs, ha estat receptiu que es pugui tornar a reunir la Mesa de Diàleg Social Permanent, que és un òrgan creat amb un acord doncs, que vam arribar a patronal i sindicats amb la Generalitat de Catalunya ja fa uns anys, i que per tant, si, ara que no ens escolta ningú, si la patronal no ho estronca, doncs, que tenen la reunió després, doncs, poder tindre, i jo crec que en aquests moments té fins i tot més importància un espai de diàleg social permanent, que més enllà dels acords puntuals que tinguem amb el Govern de la Generalitat puguem parlar de tot el que passa doncs, a la situació econòmica i social a Catalunya és important. És important doncs, que tinguem un govern que més enllà del diàleg que ha de tindre doncs, amb el govern de l'Estat puguem reactivar doncs, l'economia que tenim en aquests moments a Catalunya, una economia doncs, que necessita que el seu creixement sigui repartit, que hi hagin polítiques d'economia, sobretot de suport a l'economia productiva, que hi pugui haver doncs, la lluita contra la precarietat laboral doncs, amb les actuacions que hi puguin haver d'inspecció doncs, de treball o d'altres, per tant, que puguem fer front a aquestes situacions. Per tant, el situar doncs, que poder tornar a reunir la Mesa de Diàleg Social Permanent jo crec que és un missatge important a la societat en aquests moments. És un missatge de dir, via el diàleg i la negociació és com solucionem els problemes, en aquest cas, socials i econòmics, i també és un missatge que jo crec que les dues organitzacions també hem situat de manera clara. Aquest és un moment de diàlegs, és un moment de diàlegs compartits entre el conjunt de la societat catalana, entre el govern i entre les organitzacions per poder doncs, tornar a aquelles situacions de normalitat i, evidentment, la situació doncs, no arribarem a la plena normalitat fins que també la gent que està en presó preventiva puguin estar a casa seva. Per tant, que aquest també és un element que condiciona el conjunt de la vida política, però també és important donar un missatge a l'exterior, que patronals, sindicats i govern, més enllà de les diferències polítiques que puguin tindre o no, tenim elements doncs, de diàleg, sobretot doncs, els elements de renda garantida de ciutadania, els elements doncs, dels treballadors i treballadores de la funció pública, que a part d'haver patit tota la situació de retallades i no poder-se aplicar els acords de l'Estat, també moltes treballadors i treballadors públics doncs, en l'aplicació del 155 també han patit. Per tant, també una bona restitució doncs, també és que hi puguin arribar doncs, acords i el reconeixement al treball dels treballadors i treballadores de la Generalitat de Catalunya. Jo crec que en conjunt ha estat una reunió cordial, també en altres conselleries ja ens hem anat reunint i que esperem doncs, que ara hem tingut les reunions genèriques, ara puguin vindre les reunions concretes per concretar polítiques.